L'art vigent d'aquest any s'acaba. Antoni Comelles, amb la seva exposició, tanca el cicle que ha dirigit l'Anna Estany. Dins d'aquest cicle, va tenir lloc al museu la visita guiada de l'exposició per part d'Antoni Comelles. La visita va abordar una primera part on hi havia tres sèries de fotografies en blanc i negre. Cronològicament són les més antigues i estan fetes amb càmeres analògiques i revelat convencional. La llum hi juga un paper molt important. Al final els llocs els fan les persones. O sigui, el que em demanés l'Anna perquè fes aquesta exposició i l'ajut del Jordi doncs van ser un element determinant perquè em fes il·lusió aquesta exposició. El lloc és important, el Museu de Cardedeu. I repeteixo, la meva actitud seria la mateixa aquí que es posar en un altre lloc. No crec que em faci canviar la manera de veure ni de fer les coses. No? En Comelles ens va explicar que les seves fotografies hi apareixia sempre a l'empremta de l'home, però que no sortia mai ningú. La segona part de l'exposició rep un tractament diferent. Les fotografies són digitals i a color. Va fer èmfasi en que el revelat de la fotografia digital és el Photoshop. Al final van fer proves de llum reenfocant les fotografies. Es va comentar com havien percebut l'exposició els nens de les escoles de Cardedeu que havien fet la visita i el taller. Com cada any amb les exposicions de Cardedeu amb l'art vigent, totes les escoles passen per l'exposició, des dels 3 anys fins a 6è. I doncs ara portem ja 2 mesos, han passat un nombre important de nanos i creiem que l'experiència és molt positiva. Sent una exposició de fotografia que no estan tan acostumats a veure-ho, els hi està agradant i n'estan traient força profit. Ell encara no ha vist cap activitat amb els nens. Si tot va bé, la intenció és que el gener pugui venir al museu, vegi com treballem amb ells i pugui passar per les diferents escoles a conèixer tant els nanos com els treballs que han fet ells, perquè aquí no només visiten l'exposició, sinó que fan un treball a partir del que han vist. Una visita, doncs, seguida per força gent i per ajudar a reentendre l'exposició i que ha servit per tancar l'art vigent d'aquest any.